Continuem amb l'exercici 2 de la pràctica 5 de modelització de sistemes ecològics. Fins ara hem arribat a este punt on hem creat una variable auxiliar denominada taula on hem indicat per a cada mes el valor de respiració mensual. D'acord? Una vegada ja heu ficat totes les dades per a cada mes, li doneu a l'OK i ja ho tenim. Ara el que hem de fer és indicar d'alguna manera esta respiració mensual a el nostre flux, la nostra variable de flux. Val? Això no ho podem fer de forma directa perquè nosaltres el que tenim és un model d'ordre 1 en el qual l'eixida és proporcional, val? I nosaltres el que necessitem és una proporció d'eixida. No podem multiplicar directament este valor de respiració perquè ho tenim en quilograms de carboni per metre quadrat i més. Val? No pot ser. Com creem aquestes proporcions que indiquen com és la variació mensual? Doncs és molt fàcil. Hem d'agafar una nova variable auxiliar que denominarem, per exemple, multiplicador. Agafem i unim taula amb multiplicador i obrim aquesta variable auxiliar. Nosaltres el que volem és que per a cada mes cree un factor multiplicador que indique proporcionalment com varia respecte a la mitjana anual. És a dir, si jo tinc un mes en el qual la respiració és superior a la mitjana anual, val? Crearà un factor multiplicador que al multiplicar el flux de respiració incrementarà aquesta eixida de carboni. Si la respiració d'un mes en concret és menor a la respiració mitjana, val? Aquesta proporció, val? Aquest factor multiplicador serà més baix, val? I la respiració, per tant, disminuirà. Val? Bé, en conclusió, com fem això? Doncs el primer que hem de fer és calcular la mitjana anual de respiració. Agafem les dades de cada mes, dels 12 mesos, i calculem la respiració mitjana. Val? Una vegada l'hem calculat, venim ací i creem aquest multiplicador proporcional. Cliquem ací dalt, a taula, es ve ací baix i el multiplicador es diu que és taula, val? Que serà cada mes el valor de respiració de cada mes, val? I el dividirem per el valor mitjà de respiració anual. Val? Si el calculem, ens donarà un valor similar a 1,14. Per tant, si tenim un mes en el que la respiració és superior a 1,14, aquesta proporció serà superior a 1, val? I si multipliquem aquesta proporció a la respiració, doncs s'incrementarà la respiració de forma proporcional. Si la respiració d'un mes és menor a 1,14, aquesta proporció serà menor a 1, serà 0,4, per exemple, i al multiplicar aquesta proporció d'aquest mes a la respiració, el que farà serà disminuir proporcionalment al mes indicat la nostra respiració.
li donem una vegada hem fet això, li donem a l'OK i ara sí ja podem unir la nostra variable auxiliar de multiplicador a la variable de flux. Val? Obrim aquesta variable de flux i el que fem és, doncs ara, multipliquem tota la nostra fórmula, incloem ara el multiplicador proporcional de respiració. Li donem a l'OK i ja ho tenim. Ja tenim el nostre model en el qual hem inclòs la variabilitat mensual de respiració.